Bon vespre. Gràcies a Reguinyol per aquesta interpretació de les porqueres. Ara al final de sabat tornaran a tocar. Bé, siau benvinguts en aquest acte de presentació d'aquesta meravella de publicació que avui veu la llum amb el nom de Muro Patrimoni Sonoro. Millor haurien de xerrar en plural publicacions, perquè són dos treballs, dues obres que s'imbriquen com les escates d'un peix, com les teules d'una teulada. Es complementen de tal manera que encara que susceptibles d'escoltar-se una i llegir-se l'altra separadament, es pot afirmar que l'una sense l'altra es queda muda i l'altra sense l'una es queda cega. L'impulsor i aglutinador del projecte ha estat el nostre bon amic Jordi Coquell Artiller, un mestre del que anomenam cultura popular, que tot i treballar mentre se li acumulaven els problemes de salut, ha estat capaç de treure endavant aquesta tasca ingent de recuperació i preservació de 94 cançons, anomenades així d'una manera genèrica i global, que rescaten el patrimoni sonor del Morès, que, sens dubte, sense la seva coratjosa iniciativa, estaven condemnades a l'extinció, a desfer-se per sempre més com la boira matinera quan el sol hi escampa la tebior dels seus rajos. Avui, hora baixa, tindreu l'ocasió d'escoltar algunes de les moltes persones que han participat en aquest projecte a explicar-vos l'entrellat de la seva gestació, però també sentireu una mostra escollida de les cançons del disc interpretada per les mateixes persones que han posat la seva veu en els enregistraments. Moreres i morers que guardaven en algun racó de la memòria aquestes ponades que acompanyaven les rigoroses feines del camp, el joc de carrer i de matances, la gresca juvenil o les ximbombades, la vida mateixa, en definitiva, d'unes generacions sense les quals el nostre present perd tot el seu sentit. I si presentam el nostre patrimoni sonor, no hi ha millor manera de posar fil a l'agulla que fer-ho cantant. Escoltareu en primer lloc una selecció de les cançons de camp, aquelles cançons que acompanyaven les més o manco feixugues feines dels pagesos, per tard de fer-les més lleugeres o per estimular els animals en les seves rutines, tonades de llaurar, batre, estarrossar, collir figues, espolsar ametlles, sembrar mongetes, collir herbes, sembrar arròs. Intervendrà en primer lloc, i vos deman un aplaudiment per tots ells i elles perquè estan molt nerviosos, i un aplaudiment els hi farà molt de bé. Gràcies en nom seu. Encetarà de Francisca Ramis Pitxarella amb una cançó de llaurar. E
Tot seguit, en Vicenç Martorell també cantarà una cançó de Llourà. Ja veureu que segurament seran tonades diferents, perquè les cançons del camp no només canviaren segons el poble on es cantaven, sinó segons la persona que la cantava. Escoltant en Vicenç, cançó de Llourà. Aquesta és la cinca, la deixam, bé, tot fet amb urgència, i hem d'improvisar. La Maria Calvó Fonoi cantarà cançó de plantar arròs i una cançó de coi herba. Aquesta vegada amb una cançó de coi figues. La nostra figuera
t'animes o no t'animes? En Joan Fornés mos cantarà una altra cançó de Coi Figues. I té mèrit que hagi sortit, eh? Sí. Aquella s'ha de fer una analítica i no el trauria de sang. No, una d'ella està aquí, està de ben sol de gros. La nostra èpica de l'era. Ja està en marxa i ja no tindrà aturall. Seran molts els agraïments que hauran de donar durant l'hora baixa. I el primer ha de ser per l'Ajuntament de Muro, sense el patrocini del qual aquest projecte no hagués estat viable. Així que ara, el nostre batle, el senyor Miquel Porquer, vos dirigirà la paraula. Abans de parlar, només puc començar d'una manera. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, perquè sense vosaltres això no hauria estat possible. Nosaltres només fem una feina d'administrar i posar una partida per poder pagar. Però els que fan la feina són vosaltres, i gràcies a vosaltres vos he de demanar que no atureu i que això sigui un començament. Però per acabar de confitar, en Jordi me va demanar que fes unes petites paraules en el llibre i crec que aquesta ve a puntualitzar molt el que heu fet. I diu això: quan tomba el sol per damunt la serra de Tramuntana, sobretot a l'estiu, tot canvia. Els colors, les olors, els dies llargs feien que els marjalers arribassin cansats al final de la jornada, però amb la satisfacció d'haver complit amb el deure de treballar la terra perquè donés fruit i jornal. Així va ser durant segles per generacions de morers que treballaven al camp, mai millor dit, de sol a sol. Tot aquest cúmul de vivències, de treballs, de sabers, d'esforços, lluites, havia de deixar petjada en la societat, en el paisatge, en l'arquitectura, maquinària, estis de treballs, productes sorgits del treball de la terra. Tots són elements que més bé o més malament podem intuir encara ara. Molins, sínies, safrejos, porxos, casetes, arades, tractors aturats davall una figuera, carros que es desfan a poc, sembrats, parets seques. El paisatge agrícola de Muro presenta trets ben característics. La marjal i l'Albufera
marquen un tret diferencial en la relació a altres indrets, parlant de restes materials. El llibre que teniu a les mans, Idea i Iniciativa de Jordi Cloquell, artiller, se'n cuida de fixar, jo diria que rescatar, de la desaparició definitiva de part d'allò més fràgil, el llegat sonor musical de la nostra pagesia. Les cançons i tonades de feina i de festa es passaven de pares a fills d'una manera natural, d'hora a hora, podríem dir. La pervivència secular de les tasques del camp abans de la mecanització de la segona meitat del segle XX afavoria l'existència del cant durant la feina. Ens podem felicitar tots perquè amb aquesta gravació una part importantíssima del nostre patrimoni immaterial quedarà per les generacions presents i futures. Com a baula, vull agrair a Jordi Artiller la iniciativa i a totes les persones que hi col·laboren aquest acte de generositat i amor envers la nostra cultura. Malgrat el context ja no és el mateix i serà difícil escoltar tonades en el seu marc natural, sabem que gràcies a les gravacions com aquestes, la música, les lletres i els sentiments poden perviure en el temps. Malgrat que tota aquesta tradició oral està a punt de perdre tot tipus de reconeixement, tan sols la feina de recopilació farà perpetuar la nostra cultura per la posteritat. Som un poble de tradicions arrelades que lluita per no perdre un llegat tan important. Som morers que no ens poden tombar en la defensa d'allò que estimam i pel que tant vàrem suar els nostres avantpassats. Moltes gràcies. I més cançons. Primer, una lligada a les feines casolanes, aquelles que històricament estaven atribuïdes a les dones, poc valorades socialment, però que els suposaven un doble esforç. A més de pastar, fer dissabte, fer bugada, tenir cura dels vells, dels infants i de l'aviram, feien també aquells treballs considerats menors però imprescindibles que tancaven el cicle dels cultius. Triava-se la mel·la, triar mongetes o altres llegums, triar cocabets, aplanar figues per al consum, fer bocins de patata per sembrar, atendre els animals domèstics, sobretot el porc. Na Francisca Ramis, Pitxarella, cantarà Jo tinc un modo de viure. Jo tinc un modo de viure que tu mai t'ho pensaràs. Si em deixaves la clau vaig de com em faria riure. Se clau vai no pot deixar perquè mon pare no hi és. Lo que puc fer per tu és deixar-te escórrer a l'empès i tindràs millor entrar. Es corral no puc entrar per amor del galliner, perquè el gall es canyarà i la gallina també. Encara que el gall es canyi i la gallina que crit, vine de ver mitjanit que es guam un pare d'on ferm. El jove se n'hi va anar per escorrar a poc a poc, la trobada vora el foc a la jove qui plorava. Que fas aquí retirada la teva gent de bones? Seu, seu, mon pare, noia, tota sola m'han deixada. Tanta jove va valorar lo que d'ella desitjava. Va fer altra enamorada com si res mai hagués estat.
La jove ho ha s'aforçat de contenon al retorn. Esto, senyor, amb el jove m'ha passat. Vendreu garrí de tal hora i serà aquí el malfetor. Veron si doi verano si reial tota sala. Senyor, tot ja no és el que a mi m'ha proposat. Jo em via passar pescat de si l'enquam a talà. No facis amenaces que no et serveixin per tu. Toca, toca, no ningú ves de ni casa també ja. Un vestit me prometeres per poder-me fer d'ici. A falta de tan amarga que hauràs estat per mi. Estic a la davantera per ballar segons el son. Senyor, tant he pecat jo com vostè que sols no hi érem. Has estat inoportú i deu-te de cansa quimera. Si saps cert que jo no hi era, ja hi devies a ser tu. I ara serà ben segur que t'hauràs de casar amb ella. I ara serà ben segur que t'hauràs de casar amb ella. Jordi ja no podia més. Està assegut a la cadira. I ara, un parell de romanços. Cançons llargues o narratives, normalment d'una notable bellesa expressiva, que descriuen moments més o manco tràgics. En primer lloc, la Magdalena Moncades interpretarà La mort de na Roseta. No sé si ho feien a posta. Ah, perdona'm-me, tristor. Uns me deien que era morta, l'altre que estava millor. Jo, per saber-ho més cert, me'n vaig anar a casa tia. Tia que fa una roseta, m'han dit que se val morir. M'han dit que se val morir. Guitarres i violins, per veure si s'alegrava. I ella més s'entristava perquè sa mort s'hi acostava. Quan la duien enterrar pel caminal de sa poble, jo pagaria una doble amb ella per arrellar. Jo pagaria una doble amb ella per arrellar. Quatre eren que la portaven, quatre que li feien llum, i de los vuit n'hi hagué un que els ulls seus mai s'aixugaven. I de los vuit n'hi hagué un que els ulls seus mai s'aixugaven. Bé, després d'aquest romanço tan preciós, li toquen en Jordi Cloquell amb La llàntia del rei Moro. Aquest romanç és un romanç que havia pràcticament desaparegut de Moro, gràcies a la Montvicent, que van recuperar la lletra, sabíem un poc la tonada, i és tot un romanç d'aquest que se contava quan feien les casolanes i això, les dones, bàsicament, i diu, més o menys així. Anirem a Montserrat i veurem tot el que hi ha, perquè diuen que hi ha una llàntia
a cada cantó del tar, totes són de plata fina, llevat d'una que hi ha, que és la llàntia del rei Moro, que ningú l'ha vist crema. Un dia que l'encengueren, un àngel del cel baixar, apagau-la, queixa llàntia, que tot el món finirà. El frare que la va encendre no la volgué apagar. I un mal vent per la finestra que estava oberta va entrar. Mal viatge aquell frare, que aquell vent el va matar. I la llàntia del rei Moro mai més l'han vista crema. I la llàntia del rei Moro mai més l'han vista crema. Era molt emocionant veure d'aquí on estava jo, aquí darrere, com l'home Vicenç anava cantant tot el romanç amb en Jordi. I el mateix Jordi, no importa que seguis, tancarà aquesta ronda amb una cançó de Bres per adormir un infant. Seguim amb els agraïments amb en Pere Bernat, que ha dibuixat amb la seva mestria habitual la portada del CDs i del llibre, i continuant amb les persones que han aportat les fotografies: José Juan Guijarro, Francesc Aguiló, aquests són jo, Enric Lucena i Jordi Cloquell. Hi ha una persona... Hi ha una persona que ha col·laborat de tres maneres diferents en el projecte, en generositat i amb una tasca ingent i desinteressada. Ho ha fet aportant fotografies, fent la revisió lingüística del text i treballant des de la Fundació ACA, entitat encarregada de l'enregistrament. I també amb aquests intangibles que donen empenta i seguretat al projecte. Activista cultural imprescindible, infatigable i amb una llarga llista de publicacions a l'esquena, en tots vosaltres, Miquel Àngel Tortell.
mèrits, jo crec que ja ha acabat, ja pot tornar a baixar. Bé, en efecte, he acompanyat en Jordi Cloquell en tot aquest procés, des de la idea original, tota la feina seva. Jo crec que avui és una nit privilegiada, que crec que fa molts anys que no vivíem. Crec que el record d'avui, acompanyat d'aquesta publicació, durarà molts anys i conservarem un patrimoni intangible que se vol més enllà de la vida mateixa de les persones. Perquè vivim molt de la imatge, vivim molt del dia a dia, però se vol és una cosa que té una màgia i una bellesa infinita, i era autènticament una llàstima que aquest patrimoni anés morint a poc i en silenci. I crec que aquesta tasca mai no podrem agrair, aquesta tenacitat que produiria, i és una mula, és un pot molt de feina en Jordi Cloquell, per això n'hi haurem de fer un petit aplaudiment, perquè jo demanaria un parell per gran esforç que ha fet. I res, com que el vespre s'ha molt llarg, jo no vull participar gaire més que de públic, per amb vostè. Han passat 1 a 1, 2 a 2, 4 a 4 per la Fundació ACA durant els 3 mesos de març. Ha hagut cames rompudes, turmells, lumbago, ronyó, cor... Hem tingut de tot un compendi total i absolut. I bé, aquí hi ha en Paco Valdés, que és, juntament amb la Fundació ACA, que part de la gent d'Unió de Músics, és que ha fet els arranjaments i que surti tan bé com sentireu aquesta cosa que senyor consistori, representant del consistori, ara present Antoni, no tindrem excusa d'haver de posar el CD dels pobles, podrem posar el nostre. I res, ja cap finalment de final, l'any 1993, a la mateixa Fundació Musical ACA, que me toca representar avui aquí, ja se va gravar l'únic altre monogràfic de Muro, que era aquella CD que tothom té, que s'ha revelat el Jamil i ha actuat 70.000 vegades, amb Martín Reina, i la coral, que hi ha un país de tonada, vos sona, un CD blanc. Ja no és blanc, que molt de llocs és groc. Bé, aquest radiocasset de la revelada, que també hi havia la coral Torta i també hi havia tonades, ja ho renuncio que l'any que ve estarà digitalitzat i segurament el podrem... Bé, ja està, cap aquí, i moltes gràcies per aquí m'ha participat. Més gràcies al responsable de l'edició, que ha sentit espai de diàleg, el responsable del so, que l'acaben d'anomenar ara mateix, Paco Valdés, i gràcies també a Isabel Ferrer, que ha fet la locució introductòria, i a Unió de Músics, que n'ha fet l'edició musical. I arriba el torn de les tonades de festa, aquelles que no estan lligades a una feina concreta, sinó als moments d'esbarjo compartit. I podem incloure les cançons de matances, les de ximbomba, les de carrer, sobretot de nines. D'aquesta modalitat n'hi ha també en llengua castellana, o en una barreja de les dues llengües, fruit de les influències de jocs arribats a distintes contrades. N'hi ha de boda corda, de joc de ratllo, de contacte entre participants. De les cançons de carrer que cantaven les nines, escoltarem, en primer lloc, en Margalida Ferrer, Panerer, que mos cantarà Jo tenia un moixet negre, i Turau escapa. Jo tenia un moixet negre que corria pel carrer. Una dona el me va prendre i el me va fer sabater. Ara, dones, qui vol comprar sabates? Que aneu, moixet, ja en sap fer. Fortes com una rabassa i fina.
com un paper. Tureu el carro que vull colcar, que estic cansada de caminar. Tureu el carro que vull colcar, que tens l'escona que me fa mal. Tureu el carro que vull colcar, que estic cansada de caminar. Un, dos i tres. Quan se nota que no m'agradaria fer comèdia. I seguim amb la Margalida Riutort, la Maria Moragas i la Catalina Vallespí, que cantaran cançons de botar corda, molt m'agraden les panades, un i un a les xanques i Don Pepet s'hi va de França. Si no me la recordeu, jo ho estem molt. Una feina colossal fent les transcripcions de les partitures de les cançons. Una tasca que permet al lector accedir a la nostra música tradicional a través d'una nova dimensió, la lectura musical. Director de la banda de música, excel·lent músic, ell mateix, amb tots vosaltres, Sebastià Llinares Roca. Res, i de la meva tasca en aquesta feina, la veritat que he passat molt de gust. Primera, perquè he pogut sentir totes les cançons abans que vosaltres i les he escoltat moltes vegades per intentar fer les partitures el millor possible. I clar, quan en Jordi em va dir que hi havia aquesta feina, una feina feta a Muro i per Muro, mai podia dir que no. La veritat que han estat com dues feines amb una, per una banda, les cançons com a més fàcils d'escriure, amb unes partitures més bé curtes, que aniran molt bé per docents, mestres, professors, professores que vulguin ensenyar aquestes cançons, tindran el llibre, el CD per poder-les escoltar, tindran la lletra, però també les partitures per poder acompanyar amb qualsevol instrument. I és una manera de que aquest patrimoni no quedi, diguem, a l'estanteria i posar qualque dia CD, sinó
obrir altres portes perquè vagi sonant per aquí i per allà. I després, el segon bloc de feina va ser d'aquestes partitures que, la veritat, veient el que deia Miquel Àngel, no? Aquesta màgia que té la veu i les possibilitats infinites d'aquesta música a dins del seu context, posar-ho la partitura era com treure un peix de dins aigua i voler que nedi. No acabava de funcionar. Però clar, és una feina tècnica que li dona molt de valor en aquesta tasca de patrimoni sonor, sobretot per gent que se dediqui a la musicologia i vulgui investigar realment com són aquestes sonoritats. I ja ho dic, és una aproximació a l'altura de les notes, no són les notes exactes, és una aproximació a les mètriques, compassos, els ritmes, no són exactes, però és que aquesta música és així, és la seva riquesa. I aquestes partitures les podran consultar pues, per properes feines, si creuen que està ben fet, tindrà el seu valor. Moltíssimes gràcies. Ja sabeu, i si no ho sabeu, vos ho dic jo, que podeu adquirir tant els CDs com el llibre a l'entrada al teatre. Si compreu conjuntament el llibre i els CDs, el preu és de 25 euros, i si només compreu l'estoi dels CDs, ho podeu fer per la mòdica quantitat de 10 euros. Jo no puc més que recomanar-vos que compreu les dues coses perquè valen molt la pena. Segueix que amb els agraïments, a veure si seré capaç de no deixar ningú fora. Gràcies a la Fundació Musical ACA, que ha assumit la tasca de fer l'enregistrament, a Bassi, serveis editorial responsable de la producció, i a l'impremta Muro, de la maquetació i la impressió. Dins de la gresca i el divertiment, hi trobam un petit ventall de cançons diverses, properes a les cançons narratives, aquelles que conten coses. Una mescladissa que fa perta tant de les cançons d'església i reverents com de la interacció de la llengua castellana fent escarni de les pròpies traduccions. Estan recollides sense acompanyament musical, tot i que a vegades s'hi empraven instruments de percussió primaris. Una activitat pròpia dels joves fadrins eren les serenates o serenades que cantaven tot visitant les cases de les al·lotes, principalment per la revetlla de la Festa de les Verges, el 20 d'octubre, on solien ser obsequiats amb bunyols i virols. Va ser un factor important de relació social afavorida per la temàtica variada de les pròpies gloses. Normalment es canten en grup. Això és el que faran ara. En Joan Fornés, Pardal i en Jordi Cloquer, artiller, interpretaran Volem vi i serenada. Volem estar aquí i aquí estarem.
Bé, això són cançons de biografia que feien pel carrer fa molt de temps, joves, normalment. Vamos, no hi havia tanta igualtat com hi ha ara i ho cantaven més els homes. Per tant, anaven dirigint més a les dones, evidentment, i ara farem una petita mostra de les serenades que es feien, que era tan important la música com la lletra, sobretot la lletra. Amb molta humilitat jo faig cançons en el món, ai, peces que vegen són i peces que van estar. Ai, peces que vegen són i peces que van estar. Madona, la vostra filla m'ha dit, jo l'he vista de matí, m'ha dit que vengués aquí perquè bunyols menjaria. M'ha dit que vengués aquí perquè bunyols menjaria. Un home que va pel món ha de tenir bona testa quan n'hi ha que fan festa per les verges i no ho són. Quan n'hi ha que fan festa per les verges i no ho són. El llibre està dedicat a la memòria del Xeremies de Muro, l'home Guientix, l'home Antoni Fideu, l'home Pere Antoni Morellet i l'home Antoni Mates, i de la cantadora Margalida Ramis Pitxerella. Un aplaudiment per ells. La qual cosa ens aboca de manera automàtica les dues agrupacions de música popular de Muro, la Rabada del Gebelí i el Xeremies de Reguinyol. La Rabada del Gebelí, ja en els primers anys de la seva existència, inicià una tasca de recuperació i dignificació de la cultura popular en el sentit més ampli, particularment pel que fa referència a la recuperació, transmissió i reivindicació dels balls, músiques i cançons tradicionals, sense oblidar l'estudi de la indumentària i manera de vestir dels avantpassats. Per la seva banda, el Xeremies de Muro a Reguinyol, que des de l'any 1999, en què mal sonaren les primeres notes, fins avui mateix que toquen, que dona gust escoltar-los, han assegurat la continuïtat de les xeremies, del flabiol, del tamborino, i han fet una tasca magnífica de difusió de la nostra cultura a través de la música i dels instruments tradicionals. El futur està més que garantit. L'home que ara prendrà la paraula forma part de les dues agrupacions. És activista cultural, flabioler, xeremier, percussionista, amb una llarga carrera musical lligada al germà Martorell, al Mallorca, entre d'altres, ha participat en infinitat de projectes d'una qualitat extraordinària. És el mestre dels xeremiers de Muro i juntament amb el també xeremier Joan Perelló Fideu han estat també protagonistes de l'enregistrament del discos. Amb altres, Pere Joan Martorell. Dir-vos primer de tot, ja han demanat les manvelletes per en Jordi, no els ho demanaré, però jo sí que demanaré les manvelletes per tots els protagonistes que han cantat i que canten. Sí, ho faig expressament perquè en Jordi, crec que deu fer tres anys això, que m'insisteix d'això, no? Que dimen els protagonistes no som conscients a vegades de quan la cultura la tenim present.
tenim aquesta idea de que potser no se perdrà mai, però a vegades els protagonistes no hi són i sí que se pot perdre. A Muro va passar amb els xeremies, quan se van morir no em va quedar cap de moreno que seguís en la tradició de sonar. Santa sort que hi havia enregistraments, hi havia fotos, hi havia memòria col·lectiva i això va permetre reemprendre la tasca docent amb els xeremies. Des de tant de reguinyar els xeremies de Muro com de Rebel·lió del Javelí, estem molt contents i orgullosos de que en Jordi s'hagi posat al davant d'aquest projecte, sobretot per dos motius. El primer, perquè posam en valor, i és un orgull, posar en valor la nostra cultura. Jo faig un aplaudiment per la nostra cultura. I el segon, perquè això, dins la música d'arrel, sempre ho dic, tots som com una cadena. Aquesta cadena té diferents baules i això és una baula més. I perquè no se perdi aquesta tradició, ara tenim la baula sonora, documentada, no se pot tenir millor i en el moment ideal que encara tenim vius en els protagonistes. Així és que gràcies Jordi i gràcies protagonistes. Tancarem el capítol d'agraïments amb la delegació de Muro de l'Obra Cultural Balear i en Colònia Caixa Pollença, que també han donat el seu suport a aquest projecte, i amb en Damià Pérez, que ha escrit un text estupend, com sempre, que titula Les cançons populars, un tresor a preservar que trobareu en el llibre. Les cançons de matances. Les nines, en davantal de matances, això és brodat, flors o fruites o ratxats, anaven pel carrer en grupets o tiranga mentre cantaven cançonetes burlesques o simplement infantils i de festa que havien après en el mateix context de les nines més grans. Ara en sentireu una que formava part d'un joc aleshores conegudíssim. En Joan Fornés i un grupet de dones jugaran en el tio paper. Jo t'encendré en el tio, en el tio. Jo t'encendré en el tio, Pepe. No m'encendràs en el tio, en el tio. No m'encendràs en el tio, Pepe. Jo t'encendré en el tio, en el tio. Jo t'encendré en el tio, Pepe. No m'encendràs en el tio, en el tio. No m'encendràs en el tio, Pepe. Jo t'encendré en el tio, en el tio. Jo t'encendré en el tio, Pepe. No m'encendràs en el tio, en el tio. No m'encendràs en el tio, Abans he dit malament que tancava el capítol d'agraïments. He dit malament perquè em deixava el més important. Donar les gràcies a les fonts orals i als cantadors i cantadores de repertori com ho he anat veient durant l'acte projectats en aquesta pantalla i he sabut en persona just aquí de vora. Jo ja no sé si demanar un aplaudiment més, perquè ja els hi han fet tant. Cada vol estar passant, no? Però bé, se'ls mereixen. I arriba el moment de donar la paraula a l'impulsor del projecte. No hi ha prou paraules al diccionari per agrair a en Jordi Cloquell, artiller, tot el que ha fet pel poble de Muro.
i per la conservació i revitalització de la cultura popular. El llibre que publicaren conjuntament Totes bo, convidats, sabatances, vaig escriure d'ell. De la seva profunda coneixença d'allò que anomenam cultura popular, n'ha donat sobrades mostres en grup de música i ball mallorquins, en l'activisme cultural, en el conreu de les gloses i el cant improvisat, i amb el recull tenaç de contarelles i cançons, de jots i romansos. Tota aquesta tasca rematada en la Fundació de Casa Artiller, espai de diàleg, un centre de creació cultural i una mena de museu analògic que aglutina, en la que fou la seva casa pairal, una quantitat enorme d'eines i d'estris, de màquines, de vestuari, d'estàncies, que expliquen i homenatgen els treballs i els dies, les habituds dels antics conradors. I precisament això és el que fa aquest llibre i aquest dos dits, homenatjar-los i rescatar de l'oblit tot un seguit de cançons, romansos i tonades que retraten amb precisió una vida que s'esveeix i que perdurarà entre moltes altres tasques admirables gràcies a feines com aquesta que vos hem presentat avui. El cervell i les cames d'aquest projecte, l'autor del llibre, el director de les cançons, l'intèrpret genuí, en tots vosaltres, en Jordi Cloquell, artiller. Moltes gràcies. Per què mudo un patrimoni sonor? Pregó que me van encomanar a l'Ajuntament l'any 2016, el pregó de Sant Joan, en ara de patrimoni en general. Van anomenar moltes de coses i molt de patrimoni que teníem material, immaterial, a Muro i sonor també, molt de passada. I això també és un patrimoni nostre, ha de ser patrons que sonen. Perquè si no són arts no els podrien comunicar, està clar. I després vaig deixar obert el camí per si qualcú li avalia d'insistir en aquests camins per recuperar i conservar la nostra. S'han fet coses, com ara aquest estiu passat que va sortir aquest llibre de la Mare de Déu d'Agost, tan ben documentat, això una meravella, i després cosetes com aquestes que feim a Casa Artiller. Per tant, en Muro jo vaig pensar que si bé la situació laboral del conreu manual té en comú l'obsessió per una feina ben feta, que es repeteix incansablement en gestos concrets i una singular disposició corporal, acompanyada de la repetició d'un cant particular d'aquella feina. Com heu vist, la mateixa feina se cantava de distintes maneres. Això de dir, a Muro canten així, a sa pobla canten aixà. No, a Muro cantam així uns altres canten així de sa. I cada un canta segons la seva predisposició a sa feina aquesta. Efectivament, aquestes feines s'havien de documentar d'alguna manera i millor manera era no perdre temps a que fa sa gent que encara podria cantar, que està... Penseu que si som aquí damunt, jo els deia l'altre dia a ells i quasi me van topar. Estem més a prop de 80 que de 60. De manera que no porta puntualitzar, però la cosa se fa fer. I era qüestió de no perdre més el temps i recuperar i documentar tot això. I això ho puc fer gràcies a tantes persones, com ha dit en Paco, que ens han donat una mà. Les informants i les cantadores i cantadors un 10. Però què hi trobam, idò, en aquest treball anomenat Muro Patrimoni Sonor? En primer lloc, un breu estudi de context que acompanya el contingut musical amb una aproximació al cançoner popular, fent referència a la tasca esmentada. Uns comentaris lingüístics i lexicogràfics, majoritàriament aportats per
pel diccionari de l'Alcoveoi. En segon lloc, cançons i tornades populars i alhora anònimes, aplegades en diferents capítols temàtics, treball de camp, cançó de gresca, romansos, jocs, cançons de feina, cançons infantils, sobretot de nines, del curs de l'any, en definitiva, els documents sonors enregistrats. Muro és un poble de cançons. Trescant pel diarany de les cançons populars, ens trobam que Muro és i ha estat un poble cantador, ric i exportador de cançons i gloses populars. Com a simple curiositat, però diré que en el llibre El Camins de la Cançó, del professor universitari Pere Rosselló Bové, que tracta de la vida i obra del pare Rafael Ginard, autor del Cançoner Popular de Mallorca, mostrant un inventari dels informants i col·laboradors, trobam que el poble de Muro és present en 38 persones llistades, que totes aportaven glosa de diversa temàtica al cançoner. 10 d'aquestes 38, n'hi ha 10 amb el llinatge Cloquell i 7 amb el llinatge Noceres, a més d'altres llinatges ben coneguts a Muro, com Boeres, Forners, Perelló, Sastre, etc. I un nom que diu Jordi Cloquell Noceres, de Castellpiller, 10 anys, son pare Baltasar, 48 anys, i sa mare Sebastiana, 40 anys. De manera que ja en fa més de 60, que traspolgem aquest terreny que avui em dona aquest fruit tan saborós com heu vist aquí. Aquest projecte ha estat complet i han participat persones que foren protagonistes d'unes maneres de viure que ja formen part del passat, la societat preindustrial. Poden dir que són els darrers testimonis d'una època vital que ha estat engolida pel nou temps, nous costums, noves economies, en poques paraules, el que en deim el progrés. Però jo estic obligat per Nissaga a fer un petit homenatge a les dones conradores. Les dones conradores, perquè les dones que venien a jornar a la Casa Tiller quan jo era petit, crec que va ser la font de qui vaig aprendre més cançons d'aquestes dones que sabien fer tanta de feina i que sabien tantes cançons. Les dones, històricament, s'han fet càrrec de les feines i tasques de la casa, de la família, i, no és que ajudassin a l'economia familiar, és que era un jornal més i moltes vegades poc valorat, fins que, si malauradament faltava, es posava en relleu el seu valor. Altrament, constatant que si no n'hi havia prou conro a la casa, es podien llogar per tetes, per criades i també per dides i per descomptat de jornaleres a fora Vila d'Altri. En el poble de Muro hem vist que les dones també duen a terme feines feixugues, gairebé com els homes, o més. Tenien, poden dir, l'exclusivitat de les tasques considerades menors, però imprescindibles per tocar el cercle del cultiu. Diu, una dona no fa poc, fa les feines de la casa, pasta, cuina, fa bugada i dona mamà al dol. Eren les dones que gairebé sempre, estem parlant d'aquestes dones compradores, que eren dones que gairebé sempre duen el davantal posat, una peça de roba emblemàtica dins el que viure diari, com podem veure. No sé si ho heu reparat mai, però el primer ús del davantal de la dona era protegir la roba que duia davall, vestit o bata de fer feina, però a més servia com un guant per treure una llagna de forn, per exemple, a vegades havia d'aixugar unes llàgrimes d'un infant plorós, qualque vegada netejar les cares brutes. Des del galliner, el davantal es feia servir per treure els ous del nieró i a vegades els pollets que no tenien mare. Quantes vegades no va servir de protecció a les mambaubes d'un nen a l'hivern, així ben rigorós. Aquest davantal va servir de ventador per estimular un foc de llenya que no prenia força, va traginar les patates o cebes des del caramull fins a la cuina, per dinar o pel sopar, des de l'hort o el petit clos casolà va traginar fruites, va servir per coi pèsols o faves tendres, va traginar pomes caigudes o fruita fora de temporada cap a la taula familiar quan hi havia necessitat.
I quan hi havia un visitant inesperat, o havia de sortir al carrer perquè passava el peixater, o el saig feia una crida, era sorprenent la rapidesa com aquell davantal que anava rebossat a la banda i trebat a la veta, mostrant la netedat del vestit o bata diària. La nostra dona protagonista també el feia servir de protecció per agafar una pasta o coca que necessitava refredar i l'ubicava a l'àmpit de la finestra de la cuina fins que estava a punt de menjar. Ja no parlàvem del davantal matancer, els que es posaven els matancers i matanceres del cint fins a l'all dels genolls per no embrutar-se de saïm i altres productes del porc. Vos diré que passaran molt d'anys abans que algun invent o objecte pugui reemplaçar aquest estimat i usat davantal. Vagi en memòria de les dones compradores. Moltes gràcies. Encara en quedava un d'agraïment, idò. I és l'agraïment final és per en Joan Biel Serra, que està allà des control del so i del projector, que està més crema que el tio Pepe, o estava, supos que ja li has pensat. En tot el motiu, perquè a darrera hora ha hagut de fer s'ho has trencat, perquè tot funciona de la millor manera possible, i ho ha aconseguit. Gràcies, Joan Biel. Un agraïment que no se fa mai, però que jo vull fer públic, me barrejarà, s'interessada, que han parlat de tota la gent que ha col·laborat, una de les ha estat la impremta de Muro, però no ha estat la impremta de Muro, és una càtia de la impremta. Això et s'ànima d'aquest llibre, una càrrega de 50. Bé, i tanquen el lata amb una ximbombada. Curiosament, si el diccionari d'en Alcover Moll cerca ximbombada, no hi apareix. I ximbomba remeta simbomba. I diu, la simbomba, pronunciat ximbomba, és un instrument molt primitiu que encara s'usa a la pagesia de Mallorca per bé que tendeix a desaparèixer. Fins fa pocs anys era freqüent sentir la ximbomba acompanyar cançons de fadrinalla, sobretot pels darrers dies de Carnaval. Afortunadament, la predicció del diccionari encara no s'ha complit i s'hauria... No ho va endevinar. L'autor del llibre escriu en una introducció a la ximbomba. El regust d'autenticitat el volen fer arribar lectors i oïdors que per la seva edat no s'hi puguin identificar, per tal que hi trobin el saborino d'aquesta festa a Muro. Això és la saba de la terra, aquell suc vital que dona vida i que expressa vitalitat. Tant de bo tots els que tinguin aquest treball a les mans estiguin en saba per cantar en la ximbomba. Per cantar cançons com les que sentirem ara en les veus de Maria Fonoll, Maria Piúlera, Joan Fornés, Francisca Ramis i Jordi Cloquer. Vos podeu anar col·locant i amb aquesta introducció de les cançons de ximbomba acaba la meva presentació. Si vos agrada la bon menjar o frita o la bon menjar o torrada, i si no vos agrada la tirau dalt l'estona. Moltes gràcies. Ai, cavallar!
Bona nit, bon buidor.
de tothom, jo. He repulsat. I esquivau-me en ja i en dies i els ha de sabre cuinar. Ai, esquivau-me en ja i en dies els ha de sabre cuinar. I una jove va menjar i es penxó Yeah.
fantàstic. Bueno, com a Altros. Quan diguis que és el millor, t'hi dirà. De moment el llibre.